vivien, però vivien de la manera que no com viviu vosaltres, de cotxe no en tenia ningú. El que tenia una bicicleta ja Déu-n'hi-do, no venia ningú a treballar amb cotxe, com ara ningú cotxe, al contrari bicicleta. Vostè com venia a treballar? Jo vivia a 30 minuts d'aquí, tenia una bicicleta i venia en bicicleta, i com me vaig casar vivia a 12 minuts, que em vaig casar aquí dalt, llavors jo venia a peu, però jo venia a treballar en bicicleta, i a l'hivern sí feia el primer turno, que a les 9 del matí baixava, me'n recordo embolicat, perquè tot estava, aquell temps feia molt fred i tot estava gelat, les mans et quedaven mortes. Teníem una estufa de llenya, si posàvem uns tacos de llenya així, que l'estufa per escalfar el taller no hi havia res més, hasta es tornava vermella del foc que hi fèiem allà dins. Llavors teníem una cosa que en dèiem la fornal, que és allà on treballàvem el ferro, fèiem escalfar el ferro vermell, i llavors si li havies de donar alguna forma li feies la forma i feies els tornavisos per treballar, per descolillar les escarpes, tot això ens ho fèiem perquè hi havia acer per fer-ho, i d'una llima també en fèiem unes escarpes que les picàvem, la treballàvem al foc i fèiem totes aquestes coses.